aquí retransmetent des del Mont McKinley, la muntanya més alta i més freda de l'Amèrica del Nord. Sí? Em rebeu? Bé, espero que sí. Doncs mireu, primera notícia important. He rebut milers i milers de cartes amb una supermà de Super 3 dibuixada. Mireu, us ensenyo una mostra. Magnífica, Doncs els artistes d'aquesta mà tenen els 100 monopatins de regal. Així com sentiu, els 100 monopatins. O sigui que felicitats. I ara, evidentment, us dic qui sou. Mireu, són el Jordi Vila de Sabadell, el Jaume Camps de Girona. També tenim la Montse Palau de Sant Esteve de Palautordera. Després tenim també la Pepa Sánchez, que és de Cerdanyol. Ai, no, ara no m'agasero, que en tinc moltes. Bé, també tenim la Maite, mira, i la Juanita. La Maite i la Juanita són de germanes, es veu? La Maite i la... No, bé, igual, me'n vaig, Ja us ho diré més tard. Adéu. Never esperar infraferro com es veu. Alias Zero.